Bona nit a tothom. En primer lloc, voldria felicitar el David Centeno i el Marc Soler i a la seva família per la nominació. Voldria donar les gràcies a tots i a totes que heu donat suport a la meva candidatura. Vaig engegar Jaume, que no sé si alguns ho coneixeu, l'any 2015 i sense la participació de molts tallanencs, moltes tallanenques, al llarg d'aquests 3 anys no seríem on som ara. Reformar un centre mèdic, construir una escola bressol a Mali, treballar perquè a Uganda 900 dones s'empoderin i siguin les verdaderes protagonistes de les seves vides. Res hauria estat possible sense el vostre suport. Voldria agrair especialment al senyor alcalde, al regidor de Cultura, la regidora de Participació, la regidora de Cooperació, així com tot l'Ajuntament de Teià, pel seu suport a Jaume des que vam començar. D'igual manera, vull donar les gràcies, i no hi és aquí avui, a CCONG i al Rafael Geriot, que són les entitats que m'han acompanyat des que vaig començar amb els meus primers passos en el món de la cooperació. Finalment, i especialment, gràcies a la meva família i a tota la xarxa de voluntaris i voluntàries de Jaume que des del primer dia s'han apuntat a creure que un petit canvi al món és possible. Jo no busco canviar el món, estic aquí perquè confio en l'empoderament local, en què si des d'aquí tots i totes sumem forces, les persones de Mali, les persones d'Uganda, poden ser les protagonistes del canvi que ells i elles volen veure en les seves vides. Gràcies una vegada més per la confiança, pel suport i per la solidaritat d'allà. Com diuen a Mali, poquet a poquet l'ocell fa el seu niu. Doncs gràcies per fer-nos créixer. Ens veiem demà a la tarda a l'estand de Jaume a la festa popular de Can Godó, a la Diada de Sant Jordi o pels carrers del poble. Un dia qualsevol. Moltes gràcies.